la temporada anterior. Així queda Qatar, eh? Bona tarda. Anda lamna la sla lamda hiraras glara anda shalla shalla hiraras dra kuskuma la hirakunda ala. L'esposa del xeic de Qatar diu: hola. Ah, hola. Ah, els amics del Pep són els meus amics. Què volíeu? Cuscus. Ah, no en tinc. L'esposa del xeic és la presidenta de la Qatar Foundation i una gran admiradora del Barça. I és per això que li agradaria poder patrocinar aquest gran club. Cuscus. Ja, ja. Patrocinar el Barça. Però escolta, Qatar no serà com l'Uzbekistan, no? Un país que és una dictadura on no hi ha llibertat de premsa i on a la porta hi fa negocis. La porta s'està posant salam i ala. Diu que tractes amb la porta, no. En canvi, l'altre... Ah, doncs cap problema! I bé, com voleu patrocinar-ho? Entreu a la fundació, anuncis al camp, patrocinadors del club... Samarreta, arropa de da. Com? No, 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 no. Ho sento. Això és impossible. La samarreta del Barça no es taca. Li donarem... 30 milions d'euros. 30 milions d'euros? Home, tot és negociable. Cada any durant 5 anys. Cada any durant 5 anys? Això serien 150 milions d'euros. Catalino no money. Què? Diu que això no és dinero per un catarino. De què em sona a mi aquesta frase? En fi, fet. Tancarem l'acord. Passa-me l'avió. No. El contacte entre un home i una dona és indecent. Ningú pot tocar la xeic. Llavors, com s'ho fan per demostrar que estan alegres?